Escolta, cuiner, vols venir a treballar amb nosaltres al meu vaixell? El meu vaixell pirata, vull dir, esclar. De ben petit, dins del meu cor, en un tresor jo somiava. Havia de ser el primer d'anar a descobrir-lo. Potser ara tot va malament, viure al mar es complica. Però he de ser fort, me n'he d'anar on em duguin els vents. I si canvia el món, i si canvia el món, vull tornar als temps en què jo era el més fort. No deixaré esclorir els colors del meu record. Vull conservar l'escalfor que m'alimenta el cor. Que les melodies que ens vam inventar es puguin fer realitat. Tinc la ferma intenció d'anar a la Grand Line algun dia. Doncs vine amb nosaltres. Encara no és el moment d'anar-hi, noi. Escolta, tu saps què és l'All Blue, Rufy? No? No saps què és, de debò? Doncs mira. És un oceà miraculós.